toca fer camí als vidres. I avui toca fer camí cap a la felicitat, com cada dimarts, amb l'única persona que ens va pintant els arbres per on hem de passar, que és Jesús Ferrer. Bon dia, Jesús. Hola, bon dia, senyor. Què tal, com estem? Molt bé, molt bé, molt bé. Quin armari tens de samarretes, Esta no me la tenies controlada? Esta no te la tenia controlada. Vaig sempre en màniga curta i esta és l'única que tinc en màniga llarga. Sempre tens tot de màniga curta? Quasi sempre he vingut aquí en màniga curta. Però a l'hivern i tot això també vas en màniga curta, tu la... Bueno, m'agrada posar-me capes, perquè segons com hi ha llocs en què, jo què sé, hi ha classes en què no ventilen, Clar. hi ha molta gent allí apretada, hi ha ordinadors, i llavors ahir mateix anava en esta i... Sí, i te va sentir bé. I després arriba a la ràdio i dius, hòstia, aquí no sé quin clima fa. Aquí Clar, llavors aquí arribo aquí i me poso màniga curta, perquè a totes les classes me poso màniga curta. I aquí entre la humitat, hi ha fred i calor barrejat, Porto no? llana, jaqueta, una bufanda fina i vaig fent capes i capes i capes. Vale, com la seva. Perquè sóc suador i llavors, ante la duda, prefereixo quedar-me en màniga curta. Molt bé. Doncs m'has donat una bona idea, és que a més és el més pràctic que hi ha i tot, Perquè vas sempre perfecte, allò és que dius, ai, ara tinc una miqueta, i vas de màniga curta i en bufanda. Sí. I la gent diu, perdona, no, és que ara tenia només una miqueta aquí. Clar, i t'has d'anar ficant... Per això no m'agrada l'hivern, l'estiu és molt clar. Fora, roba. I com no te pots treure la pell és el que queda, és el límit ja, no? Com va els exàmens del màster? Bé. Ja has fet el primer examen, no? Vaig fer el primer examen, vaig treure una notassa que te cagues i he decidit que no vull perdre la salut, no cal estudiar tant, aniré pel 5. Me vaig sacrificar massa, vaig estar 5 setmanes... Clar, però que tu ets d'estudiar molt. No? Feia 16 anys que no estudiava i vaig dir, bueno, és que clar, me costa molts de diners i dic, és que només hi ha 2 convocatòries, per què aprovar-ho a la segona? Ja. Vull dir, és que no puc no aprovar. Però tens que fer més exàmens encara? Sí, cada 5 setmanes tinc una assignatura. Llavors, he decidit que el 4 de desembre, que és el segon examen... Jo això no sé fer, el decidir quina nota vull. Quina sort, perquè jo he sigut d'estudiar molt, però jo soc d'estudiar molt. Anava a full. Però jo he anat a full i mai he tret el 10, sempre me quedaven 5 o 6. No, perquè jo soc curtet. No, a veure, què vull dir? Que no cal obsessionar-me tant en... O sigui, estava perdent la salut, fins i tot... És que una senyal molt clara me la vas donar tu, perquè vaig dir... Hòstia puta, o vaig dir, estic hasta els collons. Vaig fer un comentari de baixa vibració i me vas fer en evidència tu de dir, que raro que comentes això. I allí vaig descobrir que, bueno, la vida són equilibris i desequilibris i no pots estar sempre molt centrat. I allí vaig descobrir que estava descentrat. O sigui, m'ho vas fer veure tu, dius, és molt raro el comentari que acabes de fer. Sí, estaves molt fart. I vaig dir, estic hasta els collons, saps què vaig dir? Llavors, d'això volia parlar avui, de que ja que vaig fer una demostració la setmana passada de baixa vibració... Perquè és normal, tothom tenim les nostres debilitats. Llavors, quan diguem-hi, t'estresses, que és la meva situació, perquè jo tinc feines, vinc aquí, col·laboro a la ràdio, a més, tinc altres feines. Hem començat el projecte Pallassos d'Hospital, vam començar dijous passat, en Eva Giner, al Verge de la Cinta, i ara ja estem assajant per als bolos de Nadal. Ja anem a Mora, anem a Montblanc, diumenge i dijous que ve l'encesa de llums a Mora. Llavors, ja estem assajant. Estic muntant un altre projecte d'emprenedoria del que era abans l'entrenament de respiració conscient. A més, tinc 2 filles adolescents. A més, tinc una parella. Llavors, ho havia rebentat tot estudiant. I he decidit... Que no és tan important, que tot té la seva parcel·leta, no? Que avui m'he ordenat l'armari, m'he fet el canvi d'armari d'estiu... perquè me tinc que ordenar la vida. El que no puc és, no, rato que tinc a estudiar, perquè estava enmalaltint, estava baixant la vibració, i com tu vas observar i me vas fer veure, no és saludable, doncs bueno, estressar-te és baixar la vibració és entrar a malalties, un catarro, no sé què, no sé quantos, i avui m'agradaria que pugéssim la vibració. Vale, doncs pujarem la vibració. Com ho faràs, això de pujar la vibració? Vos vinc a parlar del solfeggio. Del? Solfeggio. Solfeggio. Sí, se busca solfeggio a internet i hi ha infinitats de vídeos d'hora i mitja, de 8 hores, en petits tonos que te puja la vibració. Són sorolls d'alta vibració. I aquests sorolls són constants, bueno, d'aquí un ratet ne posarem un, són sorolls constants i te van fer vibrar, i et va pujant la vibració, i llavors intentarem fer una petita pràctica. O sigui, avui l'episodi se pot veure de 2 formes. Se pot típicament escoltar. Me va fer gràcia
que un col·lega me va dir una vegada, diu, és molt xulo el teu programa perquè no l'escolto, però jo estic fent feina i el tinc de fondo. Ah, O sigui, hi haurà 3 formats a l'episodi d'avui. Tindre el de fondo i no fer puto cas, perquè parlarem d'una música i parlarem d'una freqüència de veu. Pots no fer-ne cas i tu seguis treballant. Pots escoltar el contingut, que és el que pot passar gent si estàs a un local públic, estàs amb més gent, o estàs conduint, jo escolto molt de podcast conduint, no podràs fer el que jo te demano. I després hi ha una segona lectura, o una tercera, si algú s'atreveix, que és d'aquí un momentet, quan comencem aquesta segona part de l'episodi, demanaria tancar els ulls. Si no estàs conduint, clar. Clar, per això dic que si estàs conduint doncs no cal que els tanques, només m'escoltes. Llavors, però pots fer una segona lectura després de les xarxes i tornar-lo a reescoltar, perquè Amposta Ràdio ho publica al Facebook i no sé quantes coses més, no? Un munt de plataformes. Un munt de plataformes, ja us he vist. Soc community manager absolut. Llavors, locutor, community manager, tindré que fer com tu, tindré que dedicar-me a l'armari un ratet, dedicar-me a canviar l'armari, perquè sí que fem moltes coses aquí a la vegada. Ja. Moltes. Ja. I després el que has de sentir, que la gent... També, mira, puc fer una crítica? La gent critica sense saber res. I utilitza crítiques per a fer-ho políticament coses sense tindre ni idea de res. Senyor. No te passa això, què? Que la gent critica i diu, però tu saps de què parles? Ja. És que hi ha un senyor, ho dic, o què? Ja... Vols que te fiquen la vibració tope baixa perquè ara el que tingues que fer puge... Va haver una època que vaig estar en política, vaig anar a llistes, i recordo una vegada que una gent d'un altre color me posava a prova i m'oferia temes complexos com a molt complexos, que era un merder, i jo intentava contestar, i un dia una persona molt sàvia me va dir, si contestes a la seva freqüència, perds. O sigui, si jo explico, volem fer no sé què ni idea, i te diuen, sí, però els carrers estan molt bruts i no hi ha arbres i estan tallant els arbres, i si tu entres al concepte, home, doncs els arbres ja mirarem de que pugen millor, no sé què, si entres al seu tema, si tu ets d'alta vibració i si entres a lucha de barro, allí perds, perquè la persona que t'està oferint la lucha de barro domina la lucha de barro. Tu t'has de quedar a la teua freqüència, o sigui, si t'estan criticant perquè no fas no sé què en moments polítics, si entres a la seva conversa perds. Llavors tu t'has de quedar a la teua freqüència, això m'ho va dir una persona molt sàvia, que va dir, si entres a la freqüència de l'stalker, allí perds, segur. Clar. Perquè en aquella freqüència ell lo domina. També és veritat que en la societat en la que estem, i ho vaig sentir d'un filòsof que va dir no cal respectar el que et diuen els demés, el que has de respectar és que ho digui, que tingui el dret de dir-ho. Sí, bueno, clar. Saps? Que això molta gent no ho confon. Diu, tu pots ser d'una altra ideologia, pots pensar diferent que jo, i jo no tinc per què respectar la teva opinió. El que tinc que respectar és la teva llibertat de dir-ho. Que estem en una societat que veig que estigui prohibit poder dir el que penses. Dir el que penses pots dir-ho, a no ser que sigui una cosa que ofengui, que pugui fer mal, però no tens l'obligació de estar a favor d'ell, però sí que tens l'obligació de respectar que ho digui. Sí, claro. Que moltes vegades estem en una societat on pareix que ja ningú pot dir res per temor de que no te respecten ni que ho diguis, no? I estem en este món i no, has de respectar, respecto el que dius, ara, no, respecto que ho diguis, ara no m'obligues a respectar allò que dius. No, jo tinc les meves idees, jo tinc les teves i arreglem-ho, no? I ja està, és que ho dic perquè... Digues. Per a tirar cap amunt ara, sí. Voldria parlar de Nikola Tesla. Sí. És un senyor que la història quasi el va girar de cul i ara hi ha una marca de cotxes que ha agafat el seu cognom. Sí. Nikola Tesla va ser l'inventor de la corrent alterna. És la llum que tenim a totes les llars i empreses de tot el món, o a totes les habitacions de tot el món tenim corrent alterna. Va treballar una mica per a Thomas Edison i mentre Thomas Edison va inventar la bombilla, la corrent contínua, ell va descobrir la corrent alterna i és una llàstima perquè Nikola Tesla va morir pobre, arruïnat, mentre Thomas Edison va acabar superric, perquè va passar als anals de la història i quasi Tesla no surt a la història gràcies a la marca esta de cotxes.
una de les coses que volia comentar és que els hi van oferir un Premi Nobel compartit a Thomas Edison i a Nikola Tesla, però estaven tan barallats que es van tenir que inventar un altre Premi Nobel. Llavors, Nikola Tesla, ell tenia unes coses una mica... Era un gran científic, no va sortir a la història, que és una llàstima, perquè va ser un dels grans científics del segle XIX, i a més tenia moltes vertents. I comentarem una petita mania que tenia, que era que li agradaven els números 369, també ara explicarem per què, i ell tenia una petita mania de, abans d'entrar a una casa, pegar 3 voltes a la massana. I avui a la ràdio... Era com un toc, no? I avui a la ràdio he intentat, en honor a Nikola Tesla, he pegat 3 voltes a la massana abans d'entrar. Abans d'entrar, per a bueno, perquè així me unixo a la causa de Nikola Tesla. Nikola Tesla li agradaven tant el 3, el 6 i el 9, que intentava buscar habitacions que tinguessin estos números, la 369, la 396, la 693, i esta obsessió que tenia ell per estos números és degut a que si agafes el número 1 i el multipliques per 2, o sigui, si vas fent 2 elevat, te surt el número 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048, 4000 no sé quants, i tots aquests números que van creixent, si a més agafes i sumes els números entre ells, te surt 1, 2, 4, 8, i quan surt el 16, si agafes l'1 i el 6 i sumes, i surt el 7, el següent és el 14, que si el sumes 1 i 4 surten 5, i tots els números que van sortint són tots els números de l'1 al 9, excepte 3, 6 i 9. I en 3, 6 i 9 passa tot el contrari. Tu agafes el 3 i el comences a multiplicar per qualsevol número, i sempre la suma sempre donarà o 3, o 6 o 9. Nikola Tesla va decidir que aquests números, 3, 6 i 9, eren la clau de l'univers, ho va dir en aquestes paraules, i Nikola Tesla va dir una frase superxula que m'agradaria dir. I la direm i després ja comencem a... Sí. Si vols trobar els secrets de l'univers, pensa en termes d'energia, freqüència i vibració. Nikola Tesla. Molt bé. Ara, la gent que estigui mirant els vídeos, ha hagut un error al vídeo de que s'ha dropat, a vegades quan se graven les coses s'ha dropat, i veuran que el programa de Misteriosament Feliç està dividit en dos. Un en el que potser veien que la imatge se descomposa en quadradets, i ara ve la segona part. En ràdio, que la gent pugui... En ràdio es pot escoltar tot sencer. Va, sense, però bueno, aquí en 2 capítols, coses del directe. Superbé. Ara sí, jo et poso la música i comencem a fer pujar les vibracions, no? Sí, senyor. Pues vinga, a l'ataque. I ara posarem esta música, que és la freqüència 174, si no em falla la memòria, 174 hertzos. La suma de totes les freqüències que posarem, la suma de totes les xifres dona 3, 6 o 9, en honor a Nikola Tesla. Si busqueu Solfeggio a internet, trobareu vídeos i vídeos i vídeos que duren 8 hores, te'ls pots posar per dormir. És només així, és una freqüència contínua. Faena m'ha costat trobar este vídeo de 10 minuts, perquè en general tots els que hi ha són d'hora i mitja, de 8 hores, i fins i tot directes, en què sosté esta nota, si no recordo malament és 174 hertzos, i l'està sostenent. És una freqüència d'alta vibració, és la primera que us poso, i esta primera alivia el dolor i l'estrès. Ara entrem a la segona freqüència, que és la 285 hertzos,
aquesta, segons el solfeggio, que el solfeggio ve del món dels cants gregorians, i moltes tribus antigues han utilitzat aquestes notes. Evidentment 285 suma 3, 6 o 9, les tres xifres, 2 més 8 dona 10, més 5 dona 15 i 1 més 5 dona 6. És un dels números preferits del Nikola Tesla, i hi ha una teoria en què diu que sana els teixits i els òrgans. Llavors jo recomanaria que tanquem els ulls i mirem de quedar-nos de forma immòbil. Pots estar horitzontal a un llit, o com estic jo, sentat a una cadira. El que farem serà anul·lar els sentits. La oïda se pot dir que l'anul·larem perquè posant esta música a un lloc més o menys silenciós, evidentment, una mica en solitari, de forma que mentre sents esta freqüència no sents res més. La vista l'haurem apagat i el tacte, si ens estem immòbils en un principi, a no ser que corri l'aire, no notarem gaire, o sigui, anirem abaixant tots els sentits, intentant connectar endins de tu. Si intentes adivinar quina part de dins teu vibra, això ho sentim la gent d'alta sensibilitat. Us tinc que dir que la primera la notava dels genolls cap a baix, la segona la notava dels genolls cap amunt, la part alta de les cames. M'estic concentrant per intentar veure què m'està vibrant del cos. Jo diria que estem a la 396, perquè noto que me vibra la cadera, com la part sexual, com la part baixa de l'esquena. Si no falla la sensibilitat, perquè no ho tinc davant, devem estar a la 396 hercios i esta elimina la temor. I ara us demanaria, si us ve de gust, com que estem pujant la freqüència, estaria bé que ens quedéssim a la freqüència del cor, a la freqüència de l'amor incondicional. I per notar la freqüència del cor, us recomano que poseu les mans, si podeu veure el vídeo, és com les mans al cor. O sigui, recordo una vegada que vaig tenir un alumne, crec que de Marroc, que quan entrava a classes posava amb el cor i dia salam alikum, i jo em vaig aprendre a contestar malikum salam, i em tenia que posar amb el cor. Era una salutació, crec que de Marroc, que me va encantar perquè és posar-te-la amb el cor i rebre'l, i una mica de reverència i dir salam alikum, malikum salam. Després la nostra cultura, quan fa una abraçada, jo sóc molt d'abraçades, quan fas una abraçada que te desencaixes els ombros i un passa per damunt dels altres i t'abraces, és un signe d'unir els dos cors, és una mena d'unir, perquè si l'abraçada fas una miqueta llarga, és com si alineesses
les pulsacions del cor. I ara el que us demano és una postura que la religió catòlica l'utilitza per resar, que són les dues palmes una davant de l'altra, i amb els polzes toques el cor. Esta posició l'han utilitzat budistes, hindús, l'han utilitzat moltes tradicions, l'utilitzen ioguis. Esta postura permetrà notar la vibració del cor als polzes de les mans. Les parts més sensibles del cos són les plantes dels peus i les palmes de les mans. Per això hi ha gent que fa posició de mans. És com si des de les mans pugues captar les energies. Llavors, què millor que posar-les una palma sobre l'altra i amb els polzes tocar el cor. M'agradaria deixar de parlar i concentrar-me amb la vibració de dins del meu cos. Clar, a nivell radiofònic és una mica complex, però intentaré callar-me un moment i notar per quina freqüència anem. Jo crec que m'està vibrant el cor ja. Crec que ja hem anat pujant pel melic. Ara estem al cor. Jo perquè tinc que parlar i em desconcentro una mica, però si us quedeu en silenci, escoltant o no la meva veu, si noteu la vibració del cor, totes les vibracions que estem fent avui són d'alta vibració. Una persona enamorada, plenament enamorada, mai té temor. Una persona que riu de forma exagerada, com si no hi hagués demà, està vivint el present i no pot sentir una baixa vibració, no pot tindre temor. Una persona, per dir alguna cosa, una noia embarassada, se sent tan feliç i tan plena que és difícil que li baixi la vibració. Quan tenim un bebè a les mans, ja pot ser nostre, ens agafa una alegria tan gran que no hi ha lloc per a temors, enveges i energies de baixa vibració. Si entrenem de quan en quan l'alta vibració, és com un gimnàs. Jo he entrenat tant de temps que a vegades sento la freqüència. Jesús Ferrer, fins la setmana que ve. Moltíssimes gràcies.